Estimat Calet, em dic Pat, tinc 6 anys i m'agrada passar-me un pipa. M'ha costat trobar la teva adreça, però deu ser normal, perquè fugiu dels dracs que ho destrossen tot. Bé, la Neus i en David diuen que no són dracs, sinó la guerra. Sé que a vegades pot semblar que en els camps la màgia s'apaga, però per sort, sempre hi ha moltes Elisabets disposades a encomanar llum en els moments de més foscor. Que com ho sé? La meva mare diu que el passat es repeteix i sembla que no m'ha après dels nostres errors. Per això ho podem canviar. Entra a donemllum.cat i dona suport al manifest per ajudar a les mares i nens refugiats. Entre tots podem aconseguir recuperar la màgia.